Hola de nou. Benvinguts a tots i a totes a la nova entrada del canal. Avui us parlaré de l'agrimònia eupatòria, que en català té molts noms. Herba de la sang, herba cuquera, herba del malastrany, cerverola, cannabassa. Com veieu, ja és una planta molt rica etimològicament parlant. A causa de l'efecte astringent dels seus tanins, l'agrimònia exerceix un efecte antidiarreic, que a més es pot veure potenciat per l'efecte antisèptic dels mateixos tanins i poden eliminar els bacteris responsables de diarrees infeccioses. Els tanins de l'agrimònia s'uneixen a les proteïnes i les precipiten, exercint un efecte astringent de la pell i formant una capa protectora. S'utilitza en casos de diarrea aguda, d'origen bacterià o no, en dermatitis, afeccions bucofaríngies com estomatitis o faringitis, usos tradicionals d'afeccions dèrmiques com dermatitis seborreica, lesions cutànies, úlcera cutània i psoriasis. Tanmateix, no existeixen dades disponibles en la bibliografia que recullin casos de sobredosificació amb aquesta planta. Les reaccions adverses són rares i lleus. L'agrimònia pot produir rarament gastràlgia i gastritis a causa dels efectes irritants dels tanins. En molt rares ocasions, o en pacients propensos, es pot generar una úlcera pèptica. També es fa servir en les flors de Bach en una de les seves essències primordials, però d'aquesta ja ens n'ocuparem una mica més endavant quan tractem les essències florals. I ja és tot per avui. Gràcies per difondre i ens veiem en la pròxima entrada. Adeu!